L'activitat a les oficines del Terrassa continua i s'espera que en els propers dies s'oficialitzi la continuïtat de Jordi López. La primera presa de contacte del tècnic amb la direcció esportiva aquesta setmana està positiva, tot i que la decisió final de l'entrenador de Cardedeu estarà condicionada a que hi hagi sobre la taula un projecte esportiu ambiciós. En breu, el Consell d'Administració ha de presentar el pressupost per la temporada vinent, però per part del club hi ha la voluntat de renovar-lo. Així de clar ha estat el director esportiu Miquel Ezequiel, convidat al programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal. La postura del club és la de sempre, estem molt contents amb el dia a dia del Jordi. O sigui, no em plantejo cap altre entrenador pel Terrassa de la temporada vinent que no sigui Jordi López. Jordi vol continuar al Terrassa, però vol tenir un projecte que a ell li agradi. Ara aviam si entre tots som capaços de donar-li aquest projecte. Un cop estigui lligat de l'inquilí de la banqueta terrassista, es començarà a confeccionar la plantilla. Hi ha quatre jugadors que tenen contracte en vigor: Aquito, Diego Garzón, Mamao i Ortega. La continuïtat del davanter japonès, però, és ara per ara una incògnita. I és que aquest dimecres s'ha sabut que té signat un contracte amb el Mérida, que aquest cap de setmana disputa el playoff d'ascens a Primera Federació. Aquito, màxim realitzador de l'equip conjuntament amb Aitami amb 9 gols, ja ha demanat la seva sortida del Terrassa. El club, però, s'agafa la clàusula de rescissió del jugador, que és de 50.000 euros. Resulta que avui em truca el Mérida, el director esportiu del Mérida, per parlar amb mi, i em diu que el senyor Aquito Mukai té un contracte amb ell signat des del mes d'abril. Dic, pues, tens un problema. Dic, pues, tens un problema. Dic, perquè jo tinc un contracte signat per dues temporades des del setembre de l'any passat. Diu, no, diu, jo el problema no el tinc, el té el jugador. Diu, perquè jo tinc un contracte signat que si no el compleix té que pagar 100.000 euros. Diu, pues, té un contracte signat amb el Terrassa per dues temporades amb una clàusula de rescisió. 50.000 euros, que és la clàusula de rescisió, o no marxa. Ortega comptava amb una clàusula en el seu contracte per renovar automàticament si s'assolia la permanència, però tampoc està clar que segueixi. La direcció esportiva del Terrassa, però, sí, s'ha reunit ja amb jugadors que interessen que continuïn pel seu bon rendiment. Els davanters Aitami i Joel Priego, el migcampista Adrilledo i els defenses Víctor Morales i Lucas Viña. Estamos.